Unitat de Radioquímica Ambiental i Sanitària, l'URAIS, treballa per obrir noves línies de treball en els camps de la recerca. I per tant el que fem és portar una línia de serveis, però també paral·lelament una línia de recerca. Estem desenvolupant tesis doctorals sobre l'àmbit de la radioactivitat que ens permet estar al dia de la temàtica, contactar amb altres grups, tant nacionals com internacionals, per veure com va evolucionant tota aquesta ciència i totes aquestes temàtiques. Ens dona la possibilitat també que els estudiants que estan fent el doctorat amb nosaltres poder desplaçar-se a altres centres i donar-los totes aquestes competències que creiem que són necessàries per un doctorat, mobilitat, capacitat d'adaptació, etc. Durant el període que fan aquesta tesi doctoral, se formen amb aspectes pràctics, perquè estan treballant allí, es formen amb aspectes reals de la vida mateixa i també tenen aquests complements de formació que considerem que són necessaris per a aquesta temàtica. En l'actualitat, l'URAIS treballa sobre 2 línies de recerca. Doncs actualment hi ha 2 tesis en marxa, tesis doctorals en marxa. Amb una d'elles hem caracteritzat, entre d'altres temes, diferents bivals, per exemple, que són de la zona, el contingut radiològic d'aquests bivals, o hem caracteritzat com funciona la planta de tractament d'aigües amb l'eliminació d'aquests isòtops, per exemple. I per altra banda també fa poc temps ha començat una altra persona amb la seva tesi doctoral que estarà centrada més en determinar la presència de determinats isòtops mèdics en plantes d'aigües residuals. Bé, l'objectiu principal de la tesi és la caracterització radiològica de fangs i aigües d'estacions depuradores d'aigua, concretament de radionúclids mèdics. Bé, el que volem fer principalment, com que aquests radionúclids tenen una vida molt curta, no suposen cap perillositat, per tant ja sabem que no tenen cap implicació envers el públic en general. El que volem principalment és caracteritzar els llocs de depuradora i les aigües tant d'entrada com de sortida per veure si el tractament és eficaç. Uns treballs molt valuosos per la salut de les persones i el medi ambient.